Avui la mama oca té moltes ganes de fer un pastís amb els seus amics, el gos i el gat. Per fer un pastís necessitem uns ingredients concrets. Així que la mama oca diu que hi posarà el sucre. Nosaltres també en tenim. El seu amic, el gos, portarà la farina. I el gat, què portarà el gat? El gat portarà els ous. Aquí també en tenim. Així doncs, amb aquests 3 ingredients, els posem a dins d'un bol i fem una massa que quedi ben compacta. I aquesta massa la posarem a dins d'un motlle com aquest que té la mama oca. I aquest motlle anirà al forn. I mireu, la mama oca el posa al forn i al cap d'una estona, cling! El forn ja està a punt. I ens ha vingut a veure la nostra amiga la formiga. Hola, formiga! I mireu, mireu. Uau, quin coc! Mireu com ha pujat la massa, quina pinta que té aquest coc. Té una pinta boníssima. Oh, però sabeu què? En lloc de menjar-lo només així, hi podríem ficar una decoració. Què us sembla? A veure... Mireu, el gat diu que hi posarem una mica de nata. Quina pinta! I la mama oca diu que hi posarem melmelada de maduixa. Us agraden les maduixes? I el gos diu que hi podríem posar xocolata. Oh, que bona! Però mireu, on és el coc que acaben de fer? On és? Qui se l'ha menjat? Que te l'has menjat tu, gat? Jo no me l'he menjat, Oh, doncs qui ha sigut? Que te l'has menjat tu, gos? Jo no. Te l'has menjat tu? No. I qui se l'ha menjat, doncs? Oh, mireu, estan tots una mica preocupats aquí ara perquè han fet un pastís i no el troben. Qui se'l pot haver menjat? Vosaltres què creieu? Mireu qui se l'ha menjat! Se l'ha menjat la formiga! Formiga, home, això no es fa! Mireu que tipa que està, quina panxa que té més gran. Dona, i ara què farem sense el coc? Nosaltres que volíem menjar un pastís. I mireu com s'han quedat. La mama oca i els seus amics, el gat i el gos, s'han quedat pensant com podia haver sigut de bo el pastís que havien preparat i que s'ha menjat la formiga. I conte contat, el conte de la mama oca i el pastís s'ha acabat.